Març del 2017. Vaig ser víctima d'un assetjament per part de la meva exparella. Jo mai em vaig imaginar que pogués passar per aquesta situació. La nostra relació va ser de 2 anys i mig i la decisió de trencar la relació va ser meva, doncs perquè jo ja havia comportaments que no m'agradaven. Jo no podia sortir quan jo volia a fer les meves coses amb les meves amigues perquè ell tot el dia m'estava enviant missatges a veure què fèiem, qui estava, no em creia mai el que li explicava, la dolenta sempre era jo, tot ho feia malament jo, i així vaig decidir que s'havia d'acabar la relació. Ell no ho acceptava, m'enviava missatges, amenaçant-me, em perseguia, m'estava esperant a sota del pis amb l'arma. Aquell dia em pensava que ja no ho explicava. Vaig estar molt de temps preocupant-me a veure si tornaria a passar, si em tornaria a vindre a buscar. Va haver-hi una temporada que sí, que qualsevol cotxe que s'assemblés ja em semblava que era ell, em feia por anar als llocs on normalment sabia que ell podria anar. Actualment tinc una parella, estic treballant en una perruqueria i faig una vida completament normal. He tingut un nen fa 8 mesos i estic molt bé. Si li hagués d'ensenyar alguna cosa al meu fill, el primer que li ensenyaré serà el respecte. S'ha de respectar sobretot a les dones, de cuidar-les, valorar-les. Ell recorda coses, el que passa que davant seu també t'he de dir que mai hi va haver cap episodi fora de lo normal. Ell intenta no parlar-ne, ell diu que aquella època no se n'ha de parlar perquè això era dolent. No és un tema tabú amb la família, però tampoc no se'n parla. Doncs suposo que no se'n deu parlar per no fer-me mal a mi o que jo no recordi tot el que va passar. La societat està més conscienciada amb això, el que passa que jo crec quan tens una vena als ulls, que no hi veus més enllà, és complicat fer canviar d'opinió a la persona. Aquestes coses una sola no se'n surt, perquè si no els hi frenen els peus a altra gent, per molt que tu diguis i que ells diguin, que canviaran, que faran o que mai passa.